Molt bon dia a tothom i benvinguts a un nou Express amb història japonesa. Hi ha un tema que potser apareixerà de tant en tant amb aquests vídeos, amb aquests expressos, i és el d'ensenyar-vos alguns llibres de la meva biblioteca. Potser alguns per recomanar-los, senzillament, i potser algun altre perquè tingui alguna curiositat que vulgui comentar. Avui us volia ensenyar un llibre que és molt especial per mi i que també va ser el que em va donar una mica la idea de fer aquests expressos, perquè fa unes setmanes vaig fer un vídeo sobre Morita Akio de Sony i després d'haver-lo fet i d'haver-lo publicat em vaig recordar que en aquest llibre del que parlarem avui hi sortia una fotografia i vaig pensar que m'hauria agradat poder-la ensenyar i de pas parlar-vos del llibre. I així, donant-li una mica voltes al tema d'ensenyar aquest llibre en un vídeo, és com se'm va acudir la idea de fer aquests expressos. Però anem al tema. El llibre és aquest A Day in the Life of Japan. Ja veieu que és un tros de llibre molt gran i és així de gran perquè és un llibre de fotografies i llavors s'han de veure bé. La particularitat d'aquest llibre de fotografies, que pertany a una col·lecció on hi surten més països, és a dir, hi ha altres llibres, A Day in the Life of Canada, A Day in the Life of the Soviet Union, etc., és que les fotografies són d'un munt de diferents fotògrafs professionals, de fet 100 fotògrafs, que estan a diferents llocs del Japó fent fotografies, però totes al mateix dia, en concret el 7 de juny de 1985. I hi ha fotos guapíssimes. Sé que el que tocaria quan fas un vídeo explicant o ensenyant un llibre doncs seria haver agafat la càmera, posar-la així, enfocant cap a baix i llavors ensenyar bé les fotos perquè es vegin com mereixen. Però vaja, el kit de la qüestió d'aquests expressos és fer uns vídeos que no només són més curts, sinó que també requereixen molta menys edició. Llavors els ensenyaré així una mica a càmera, potser no quedarà tan bé, però bueno. I com us dic, hi ha fotos maquíssimes, però és que a més, clar, tenen la gràcia de que són fotos dels anys 80, de l'any 85, que és el moment amb el que el Japó estava en el seu màxim esplendor, podríem dir, i a més tenen aquest aire tan especial, tan nostàlgic de finals del període Showa, dels que molts en som fans. Les fotos al llarg del llibre estan ordenades cronològicament, tenim les primeres quan està començant a sortir el sol i les darreres a 2:15 de la nit. I després en cada foto hi ha una petita descripció del que hi surt, lògicament el nom del fotògraf, i també en un petit mapa del país doncs pots veure on estan fetes. I després al llarg del llibre hi ha alguns petits textos que et van explicant algunes curiositats del Japó. Va, que us ensenyo algunes fotos encara que sigui posant-les així davant la càmera. Els carrers ben d'hora al matí, mireu quina foto més xula. Sa Majestat el Fuji, allà al fons. Aquesta és la foto que us deia de Morita, de Sony. Retrats de diferents persones d'un petit poble proper a Tòquio que es diu Aikawa. Aquesta m'agrada molt perquè sóc molt fan de les màquines japoneses expenedores de begudes, les Jido Hanbaiki. Un tatuador fent-li un tatuatge a un segurament yakuza. Aquesta m'encanta, un grup de punks japonesos dels 80 a Osaka. Uns kendokas practicant. El grandíssim lluitador de sumo Chiyono Fuji, grandíssim no precisament per tamany, perquè comparat amb els altres era bastant petit. I un grup de japonesos vestits de cowboys jugant al pachinko. Però si us he dit que per mi és un llibre molt especial, no és només perquè tingui totes aquestes fotos tan xules i moltes altres que té. És perquè quan a mi em va començar a agradar el Japó, després de veure aquella sèrie de Shogun i llegir el llibre, que vam parlar l'altre dia, clar, estem parlant de l'any 1990, no hi havia internet, i llavors el que jo feia era moltes tardes després de l'escola anar a la biblioteca municipal d'aquí, de Cerdanyola, on jo visc, i mirar, llegir tots els llibres que tinguessin que parlessin del Japó. I m'era igual la temàtica, si era història, si era literatura, si era economia o si era política. Però hi havia dos llibres que jo mirava gairebé cada cop que anava. Aquest, l'únic diccionari japonès que tenien, i a més japonès-català, un llibre molt peculiar, i jo bàsicament el que feia era mirar al principi on explica una mica com funciona la llengua japonesa i després doncs buscava paraules que m'interessessin, no ho sé, pensant que me les havia d'aprendre de memòria. I l'altre llibre que mirava sempre era aquest A Day in the Life of Japan, que per mi era com una finestra que donava al Japó. De nou, estem parlant d'un moment abans d'internet, llavors accedir a aquest tipus d'imatges no era gaire fàcil, o el cinema japonès no era gaire habitual, i menys per un nen de 13 anys. Així que jo mirava aquestes fotografies, que me les sabia de memòria, les mirava un cop i un altre, i res, doncs m'imaginava que jo estava allà, em somiava amb anar algun dia al Japó, una cosa que jo llavors veia tan impossible com anar a Júpiter. Però no, era possible, encara que vaig haver d'esperar 14 anys més a poder anar,
allà fins l'any 2004. I el Japó del 2004 era una mica diferent d'aquest Japó de 1985, però en essència era el mateix, i fins i tot ara, en essència, a mi també em sembla el mateix. Llavors, per mi era una mica com estar a dintre d'aquest llibre. Però bé, si us interessa, un altre dia podem parlar d'aquest primer viatge meu al Japó, el 2004, perquè va ser un viatge molt peculiar. No es va tractar d'un viatge com a turista normal i corrent. Ja veieu, per cert, que amb el pas del temps m'he fet amb una còpia de cadascun d'aquests dos llibres i són dels llibres que més m'estimo de la meva biblioteca. Doncs res, avui ho deixem aquí. Us recordo que dedicaré alguns expressos a respondre preguntes que em deixeu als comentaris dels vídeos, me les apunto i les aniré responent. I també, bueno, recordar-vos-lo de sempre, que si us ha agradat aquest vídeo, doncs que el compartiu amb algú que penseu que també li pot interessar, que deixeu un comentari, que deixeu un like, us subscriveu al canal, etc etc. Ens veiem molt aviat i fins llavors cuideu-vos molt, que vagi bé.